A mí me diuen Francisco Nogueras Vi, Paco Colau. Paco Colau. Tot el món te coneix per Paco Colau, clar, jo també te coneixia, sí, sí. Sí. Clar. Ahí estàs tu? No sé si ho veus bé. Ah, sí, ahí és quan era xicotet. Quan eres xicotet, sí, sí, sí. Sí, hi ha a un hort, i sé que està ahí, així no era un germà meu. Ah, això és germà teu? Ah. Sí. I esteu treballant al camp? Sí. Tu portes una aixa molt gran, eh? Mare meua, que barbaritat. I ja està? Això també. Això també. També al camp. Clar. Ahí portes la maquineta, amigo. Ahí estaba en Madrid, unes cestiletes, Clar. tot això. Molt bon humor, no? I molt bon ambient. Sí, això fa molts anys. Sí, ja fa anys, ja. I va tot també. Gent de nues. Fan també veieu en una entrevista que m'han fet així, en el diari o en algo de la TV. Que vostè el volen molt, en Nules. Sí. El poble el vol molt. Sí, me volen molt. I per què el volen tant? Per què? Perquè sóc graciós. És graciós.